En la manualitat d'avui farem una targeta de felicitació en 3D que pots fer servir per al Dia de la Mare. Només necessitaràs cartolina i fulls de colors, regla, llapis i boli, tisores, pegament i rotoladors per a decorar. Primer farem patrons de les formes que necessitem. Així ens assegurem que siguen iguals els dos costats. Ajuda de la regla per a doblegar la cartolina. Hauràs de retallar dos cors, un més gran que l'altre, una flor i un tall. Ara comencem amb les cartolines de colors. Fes servir les guies per a dibuixar i retallar-ho tot en els colors que vulguis. En el cas de les flors necessitarem 5. Ho peguem tot, deixant les flors al final. Tingues en compte que tots els centres han de coincidir. En el cas de les flors, apeguem només la primera, i les altres les peguem entre elles, formant una soles, així. Quan la peguem en la targeta, es veurà en volum, com una flor de veritat. Només ens queda escriure un missatge per a personalitzar la nostra manualitat. Per a trobar més manualitats com aquesta, visita la pàgina infantil de València Extra.